El Consell Comarcal del Baix Empordà ha celebrat la quarta jornada anual de reconeixement d'empreses socialment responsables. Aquest 2024 hi ha hagut 56 premiats distribuïts entre quatre categories, que posen el focus en la sostenibilitat, la col·laboració público-privada, la igualtat i l'equitat de treballs. El que busquem, és evident, és posar en valor la feina que fan les empreses de la comarca amb tot el que és el tema d'objectius de desenvolupament sostenible i sobretot amb el que és la part més del dia a dia, que és cuidar els treballadors, a part de les iniciatives. 22 empreses han estat premiades per la sostenibilitat, 5 en polítiques d'igualtat de gènere, 18 en equitat i polítiques d'igualtat d'oportunitats i 11 per la seva implicació en la col·laboració público-privada. Algunes de les empreses premiades han estat la Santa Market o la Nàutica Palamós. Una de les companyies premiades en la categoria d'igualtat i equitat de treballs ha estat Miquel Bassas Automoció. Bé, ens han reconegut socialment a una empresa responsable perquè hem acollit una persona en pràctiques de la nostra empresa i fem col·laboració amb l'Escola Tècnica Girona i hem estat durant tots els mesos, doncs, i encara estem continuant, amb l'aprenentatge d'aquests alumnes que van vinguent i van passant per casa. Dels quatre tipus de distincions, la de polítiques d'igualtat de gènere és la que ha tingut menys empreses premiades, un aspecte que companyies guardonades com Autobús els agradaria que canviés el més aviat millor. Nosaltres sempre hem valorat molt les polítiques d'igualtat de gènere i el que hem fet recentment és incorporar dues dones al nostre equip. Ara som un total de 6, que suposa més o menys un terç de tot l'equip. I això és tot un repte en el nostre sector, que és el de l'automoció, reparació de vehicles, etc. I la veritat és que sempre hem valorat que aquesta diversitat enriqueix molt l'entorn de treball i al final ens ajuda a oferir un millor servei. És important que cada any sumem més empreses. Això vol dir que va calant, no?, en el teixit empresarial de la comarca, i també és important, bàsicament, la predisposició dels empresaris davant del seu propi negoci. És que és bàsic. La jornada ha comptat amb la ponència de la Marta Sobirana, amb el títol Construïm les organitzacions del futur.